Vols presentar els continguts de la teva matèria de manera més visual, sortint de la rutina dels PDFs i PowerPoints? És a dir, t'agradaria passar d'aquest format de text compacte a aquest altre més esquemàtic, gràfic i ordenat? Realment, presentar de forma visual i ordenada informació i dades rellevants facilita la comprensió i la retenció als teus alumnes. Aquestes representacions visuals que veus en pantalla s'anomenen infografies i segurament les has vist navegant per internet. El concepte d'infografia pot definir-se visualment amb aquesta simple representació. Dades o informacions barrejades passen a ser classificades i ordenades per una millor presentació visual. Com em mostraré en aquest vídeo, per crear-les no necessites aprendre disseny gràfic ni tenir grans coneixements informàtics, sinó que hi ha eines web gratuïtes que ho faciliten i només hauràs de seguir algunes passes i consells per la seva creació òptima, que et donaré durant aquest vídeo. Com a professor pots elaborar infografies amb diferents objectius d'aprenentatge. Per exemple, aquí veus una infografia de Dalí amb dates claus de la seva vida i obres més emblemàtiques. Aquí igualment també tens una altra infografia semblant amb dades de Mozart i xifres interessants del seu llegat, o una infografia sobre la música i el seu efecte en el nostre cervell, o també una infografia que també és molt útil per als teus alumnes, facin una cerca i també creïn, per exemple, una fitxa tècnica d'un animal o de períodes musicals. També es poden utilitzar per donar consells o enumerar punts concrets d'un procés, com en aquesta que veus en pantalla, donant consells per aprofitar un curs en línia. I també veuràs aquí, bàsicament, que en un curs que imparteixo, professors de diferents matèries creen infografies en una de les activitats que proposo. Pots veure que les temàtiques són variades i, per tant, segur que podràs adaptar el teu contingut a un bon disseny. En els últims anys han aparegut moltes eines web que faciliten la creació d'infografies mitjançant l'ús de plantilles predeterminades. Algunes de les eines web més interessants que he fet servir són Canva, Genially, Infogram i més recentment Weepic. Totes quatre et permeten començar a plasmar el teu contingut partint d'una plantilla temàtica en la que pots canviar colors, text i afegir les teves pròpies imatges, icones o simplement escollir-les les que trobaràs dins del banc de recursos multimèdia. També pots inserir GIFs o animar les teves imatges, de manera que la infografia no sigui una imatge estàtica, com les que hem vist, sinó que la infografia es converteixi en un petit vídeo on la informació va apareixent de forma dinàmica o seqüencial. La majoria d'aquestes eines també et permeten publicar la infografia a la web o compartir-la creant un arxiu PDF o JPG per imprimir-la, o també la pots pujar a una plataforma com Moodle o WordPress. També una possibilitat és crear una infografia des de PowerPoint o presentacions de Google si ja coneixes aquestes aplicacions i estàs més còmode treballant amb elles. Pàgines web com SlideGo tenen una categoria dedicada a infografies, de manera que pots descarregar plantilles gratuïtes al teu PC i personalitzar-les. Aquesta infografia de processos, per exemple, es poden adaptar a qualsevol contingut didàctic realment i pots remenar per les diferents pàgines o també filtrar per assignatura, com música o art. També en la pàgina web graphicriver.net, si poses dins del buscador Infographics Education, trobaràs plantilles d'infografies, podem filtrar per PowerPoint o Keynote i presentacions de Google. La majoria són de pagament, però són preus molt raonables si trobes exactament el que necessites. Una altra pàgina web que recomano, on sempre trobo molts recursos gratuïts fàcilment editables per les meves infografies, és Freepik. Aquesta pàgina, que va començar sent un lloc de fotos gratuïtes, s'ha convertit en realment una mina de recursos multimèdia per professors. Entra a freepik.com i en el menú desplegues més eines. Veuràs plantilles d'infografies SlideGo, plantilles d'infografies editables des de PowerPoint, que acabo de mencionar. Després també tens Flaticon, que són icones personalitzables de moltes temàtiques per pujar a qualsevol plataforma d'infografies. També tens StorySet,
il·lustracions editables que també et poden ajudar en el teu disseny i a més pots animar-les i crear un GIF. El GIF és un format d'imatge animat que ja coneixes, és el conegut mem que fem servir en les xarxes socials o en WhatsApp. I aquest format pot ajudar-te a crear una infografia més dinàmica, de manera que si estàs presentant una imatge que s'entén millor amb una acció. I finalment tenim també Videvo, on trobaràs vídeos de pocs segons per il·lustrar les infografies. Entres a canva.com i obres un compte. Veuràs plantilles i trobaràs la categoria d'infografies. Veuràs que la temàtica de les infografies apareix classificada en diferents pestanyes: educatives, comparatives, dades, procés, línies del temps i també altres temàtiques molt concretes. Podem escollir una infografia d'art, podries crear-ne una des de zero, però partint d'un disseny fet ajuda molt, especialment la primera vegada que ho intentes. Vaig a fer una infografia de l'evolució de la música amb una línia del temps per a que vegis com es personalitza, una plantilla, i puguis fer-ne una amb el teu contingut. Escolleixo aquesta plantilla, doncs m'agrada com mostra les dades i el text, encara que, òbviament, el contingut i el disseny acabarà sent totalment diferent. Prem sobre la plantilla i personalitzar aquesta plantilla i sobre l'editor de la infografia. El primer pas, normalment, que fas és ampliar un 75% per poder veure cada element de la infografia amb més claretat i després li dones un títol a l'arxiu per trobar-lo amb més facilitat dins de Canva. Cada element de la infografia és editable i quan escolleixes un text, veus aquí les opcions d'edició del text, la mida, el tipus de lletra, el color. Si escolleixes una imatge, en canvi, et surten les opcions d'edició d'aquest element, com retallar o animar. Cada peça té les seves pròpies opcions d'edició. Comences canviant el fons, si no t'agrada aquesta quadrícula, entres a fotos, escrius música i aquí filtres vertical, per poder encaixar la imatge en el format de la infografia, que és vertical. Mires quina imatge vols, escolleixes i entres en els 3 punts suspensius i escolleixes reemplaçar fons. I ja et queda encaixada darrere dels elements de text, d'imatges i fletxes de la plantilla. Hi ha vegades que el fons ressalta bastant i vols un fons més sutil. Llavors, en aquest cas, entres en aquest quadre de transparència i el fas una mica més transparent, baixant a un 78%, per exemple, en aquest exemple. Cada imatge necessita diferent nivell de transparència segons el teu gust i també els colors de la infografia. I ja tenim el fons. Has de tenir en compte que tots els canvis que vagis fent a Canva queden registrats al núvol i no has d'anar guardant, ja que es tracta d'una eina web. Però si en algun moment tens dubtes que hagi quedat guardat correctament, pots entrar a Arxiu i prem Guardar. I ara anem al text. Comences editant el títol, Evolució de la música, canvies el tipus de lletra entrant aquí, tens mostres de diferents fonts, però jo ja vaig a posar directament la font Oswald, que sé que m'agrada. Si en algun moment proves un canvi i no t'agrada, simplement torna enrere i prement en aquesta fletxa. Ara redueix la mida prenent en el menys fins que quedi ben encaixat o posant també el número de la mida en aquest espai. També puc arrossegar el text dins la infografia perquè quedi centrat i tingui espai per respirar respecte als altres elements. Podries ara deixar el text de la infografia amb una lletra diferent al títol, però jo també prefereixo que tot sigui igual i vaig a canviar a Oswald. Ara ja tinc tota la lletra del mateix tipus i el que vaig a fer és posar el meu contingut de text i les dates corresponents. Ho vaig a personalitzar. Escolleixo cada caixa de text i copio el meu contingut. He d'anar encaixant les peces i he d'anar estirant per les puntes, reorganitzar l'espai dins de la bombolla del fons i aniries fent el mateix fins a completar la infografia amb el text rellevant.
Quan vagis posant els teus continguts, hauràs d'anar ajustant els elements dins l'espai de la infografia perquè quedi tot centrat i no et quedi el text enganxat. Mentre vas editant la infografia, és molt útil anar aquí a baix a pantalla completa per veure-la en la seva totalitat i assegurar que t'agrada el disseny i que no hi ha cap error. Doncs ara el següent pas seria inserir imatges, que ajudin a recordar i entendre el seu contingut. Has de pensar bé les imatges, ja que la part visual és clau en una infografia. Aquí, per exemple, necessito un disc antic de vinil, entro a Elements i busco disc de vinil. I veiem totes les opcions. Aquest banc d'icones i imatges dins la pròpia Canva m'ajuda molt per il·lustrar les infografies de qualsevol temàtica, com veus. Les que venen marcades amb aquesta corona són de pagament, però les altres són totalment gratuïtes. Escolleixes la imatge que vull substituir i arrossegues el disc que t'agrada. Queda una mica tallat i la mida és massa grossa pel meu gust i simplement jugues amb els marges de la caixa perquè es vegi bé. I també encongeixes des de les cantonades per fer aquesta icona més petita. Seguiries així buscant imatges per cada data important d'aquesta infografia i arrossegant en el teu disseny. La infografia va agafant cada vegada més forma i vull que vegis que qualsevol element és editable. Per exemple, les formes que engloben les dates, potser les vols més quadrades, doncs cap problema, esculls la caixa, entres en aquestes línies i li baixes el nivell de rodonesa de la figura i ho apliques per igual a totes les dates. Una part molt important de la infografia és la tonalitat de colors que fem servir. L'ús de color millora, segons nombrosos estudis, en un 73% la comprensió d'una informació i també influeix en el rendiment de la memòria, augmentant el nivell d'atenció i empatia. Per tant, aprofitar l'efecte del color és essencial en la comunicació visual, però en la meva experiència es tendeix a abusar posant molts colors diferents en un mateix disseny i es pot produir l'efecte contrari. És recomanable limitar-se a l'ús d'una paleta d'entre 3 a 5 colors. Però escollir aquests 5 colors sense cap coneixement gràfic resulta difícil i sovint són poc acertats, és a dir, no hi lliguen gaire. Per tant, recomano que si necessites inspiració per trobar una gamma de colors que et combinin adequadament amb el teu disseny, tens dues opcions: deixar els colors de la plantilla de Canva, que són normalment molt acertats, o entre estils, paleta de colors i veure tots. Aquí et trobes amb colors de 4 o 5 tonalitats diferents que combinen adequadament i pots provar-los en la teva infografia prement sobre les diferents paletes. Segons la temàtica, uns queden millors que altres. Si t'agrada una paleta en concret, la pots deixar, i si un color d'un element et sembla massa estrident, per exemple, el pots canviar o suavitzar. Escollint l'element, entra en el més, veus el codi del color, cada color té un codi diferent, i pots anar arrossegant el puntet dins el panell de color fins a trobar la tonalitat que t'agrada. Una vegada la trobes, per aplicar-ho a altres elements, simplement prens el més i queda afegit al catàleg de colors de la infografia per poder-lo escollir després més ràpidament. En el cas que tinguis una imatge de fons o una imatge que domini la infografia, Canva et genera aquí sota també la paleta de colors de les fotos que hagis afegit a la infografia. I indica de quina foto és cada paleta. Dels fons extret aquests 5 colors i de les icones aquests 4 altres colors. I, per exemple, seria encertat canviar el color de les caixes, amb les dates, a aquesta tonalitat que ja està present en la infografia. Escolleixes totes les caixes alhora, mantenint pressionada la tecla Shift en el teu teclat, i veus que quan entres a colors pots escollir-lo aquí a sota. També Canva té una pàgina web, canva.com/colors, on pots generar el codi dels colors d'una imatge prenent en el generador de paleta de colors. Aquesta pàgina web està dedicada a donar-te els suggeriments més encertats
i és un lloc per trobar inspiració amb paletes també de dissenyadors professionals. I la pots fer servir també si estàs treballant en un disseny en una eina que no és Canva. Pots pujar una foto des del teu ordinador i veus que et genera també els codis de colors que dominen la imatge. També a sota trobaràs moltes paletes variades fetes per dissenyadors gràfics. Per portar-los a Canva has d'anar un per un amb el compte gratuït. Veus que cada color té un codi que l'identifica, prens sobre ell, queda copiat en el porta-retalls i entres a Canva. Prens sobre l'element que vols canviar de color, vas a l'editor de color i prens sobre el més. I a sota enganxes el codi del color per afegir-lo a aquest catàleg de colors de la infografia. I aquí, com a exemple, la bombolla del fons del text ha canviat de color. Ara, per canviar la resta de bombolles, simplement esculls l'element i el color ja ha quedat registrat en el catàleg i només l'has d'escollir sense necessitar el codi altre cop. En el cas que no trobis la icona o imatge que vols a Canva, pots pujar una imatge que tinguis guardada en el teu ordinador o també buscar en bancs d'imatges com els que t'he comentat abans. Per exemple, podries anar a Flaticon i buscar una icona de música, per exemple, notes musicals. Tenim diferents colors, estils, dibuixats i també animats en format GIF. Escull la que t'agrada i veus que si et registres a Flaticon, aquí a dalt et surt l'editor, de manera que pots personalitzar els colors perquè siguin adequats a la teva infografia. De la mateixa manera que a Canva, pots portar els codis de colors aquí sota. Una vegada finalitzada la personalització, si creus que és necessària, descarregues la icona al teu PC, agafes la mida més gran per assegurar que si la fas gran es veu bé i tens dues opcions de descàrrega. Pots pagar una subscripció de 7 € al mes o l'altra és una descàrrega gratuïta, però aleshores és obligatori posar el reconeixement a l'autor de la icona per la seva obra, que t'ensenyaré com fer més endavant. Li dius on guardar-la en el teu PC i veus aquí que ja et dona un enllaç que hauràs de posar en la teva infografia. Ara entres a Canva, vas a Subidos i prens a pujar arxius. Agafes la icona de notes musicals i la pots arrossegar ara a la teva infografia. Pots pujar icones, imatges, o vídeos o àudios que tinguis al teu PC o en qualsevol d'aquests serveis d'emmagatzematge en el núvol. Si tens recursos educatius aquí al Google Drive, doncs ho podries afegir des d'aquí a la infografia. També, per altra banda, si agafes una icona animada a Flaticon en format GIF, com jo aquí, et surt a la pestanya de vídeos de Canva i la pots arrossegar com qualsevol altre element. Veus que ara la infografia és una imatge que conté animacions i si la penges en una pàgina o plataforma web es podrà veure. Les animacions poden ser útils per mostrar les passes d'un procés o una fórmula o simplement donar-li una mica de vida a la infografia. Si la infografia inclou estadístiques, fets, estudis o números, és important esmentar les fonts d'informació utilitzades, sent una bona pràctica incloure-les al peu de la infografia per a no interrompre el flux visual del tema. Igualment, si hem utilitzat imatges, vídeos, icones o GIFs amb una llicència que requereix crèdit a l'autor, aquí, en el peu de la infografia, també és el lloc de posar-ho. Com que amb el compte gratuït no pots redimensionar i fer la infografia més llarga, que seria més fàcil, vaig a fer una mica d'espai movent els elements, si fa falta, i crear un fons on pugui afegir el text amb les fonts d'informació. Configures el fons i afegeixes una caixa de text. Adaptes la mida, el tipus de lletra i poses fonts d'informació. Dupliques el text i poses llista
i escrius el text de la font o l'enganxes. En el cas d'icones de Flaticon o similars, vas a la pàgina de descàrrega i entres a Com atribuir. Agafes el codi web i el copies i l'enganxes a la infografia. Ara esborro tot el codi HTML i deixes només la URL de referència i poses el títol davant. Ara actives l'enllaç, el copies i l'enganxes en aquestes anelles i ja està activat. Què vol dir activat? Doncs que si anem a la vista completa, la persona que veu la infografia podria anar a la font directa del seu autor. Prenent aquí s'obriria amb un navegador web. És la manera correcta de donar crèdit al treball dels altres. I així vas fent una llista de totes les fonts i atribucions pertinents. També és una bona pràctica posar el teu nom com a autor o autora de la infografia, de manera que si comparteixes en xarxes, la gent pugui reconèixer qui l'ha fet i se't reconegui el mèrit. Per tant, posaries un altre text a la dreta amb el teu nom i, per exemple, jo podria posar Meritxell Vinyes i el meu nom en les xarxes socials, que és @totenguard. Ja tens la infografia dissenyada i ara la pots compartir en diferents formats segons sigui necessari. Tens l'opció de descarregar-la com a imatge o PDF i simplement pujar-la a una plataforma web o adjuntar-la amb un mail o si necessites imprimir-la amb un paper. Vas a compartir, entres a descàrrega i si vols imprimir-la necessites escollir aquesta opció que ja t'ho recomana, però si simplement vols una imatge per un email, pots agafar el format PNG o JPG. En el cas que hagis inserit un GIF a la infografia, aleshores has d'optar per aquesta opció de GIF, de manera que si la puges a una plataforma web es vegin les imatges animades. Descarregues i veus que si l'obres en un navegador web tens les icones animades que havies configurat. Si descarregues en format JPG, aleshores les icones perden l'animació. També pots compartir la infografia directament amb un enllaç web de manera que qualsevol persona que tingui connexió a internet la pugui veure. En aquest cas, entraries a compartir i veus l'enllaç que ara és privat i canvies a que tothom la pugui veure. Pots donar permisos també d'edició o de només veure o també només la possibilitat d'afegir comentaris. Aquesta funcionalitat és útil en el treball en equip si, per exemple, els teus alumnes estan elaborant una infografia en equip. Una altra opció que faig servir sovint en els meus cursos és insertar la infografia dins la plataforma Moodle. Encara que podria pujar el format PDF o inserir un enllaç web, insertar la infografia té l'avantatge de que si té animacions es veuran, també que la poden veure els alumnes sense sortir del curs, de la plataforma, i que qualsevol canvi que faci a la infografia més endavant, des de Canva, ja queda actualitzada automàticament a la plataforma del curs. Per trobar el codi d'inserció, entres als punts suspensius i vas a inserir. I inserir altre cop. I copies el codi HTML. A Moodle, si tens una pàgina web creada, prens aquí i entres també en aquest espai i enganxes el codi. Ara guardes i ja veuràs que la infografia et queda integrada a la pàgina i s'actualitzarà cada vegada que fem un canvi a la infografia a Canva. Encara que jo aquí he mostrat la inserció a Moodle, funciona igual en WordPress o pàgines web de Google, per exemple. Has de trobar només l'espai on enganxar aquest codi HTML. Tornem a Canva i a compartir. Dins els punts suspensius també trobarem la seva publicació en xarxes socials. I també posar-la en format de presentació o fins i tot presentar i gravar per crear un vídeo amb l'explicació.
Per tant, podem fer servir aquesta infografia per ensenyar en un projector a classe o via un PC, i en aquesta opció ens va bé de presentació, doncs així la tenim a pantalla completa i també ens surt aquest punter per marcar les parts on volem posar l'atenció de l'estudiant. Canva és una de les eines més populars per fer infografies, però totes les eines en aquesta categoria funcionen de forma molt similar, amb interfícies també molt intuïtives. A mesura que vagis agafant més experiència i vagis desenvolupant les competències digitals específiques a l'edició, pots experimentar amb dissenys més avançats que reflecteixin les teves pròpies idees i creativitat.